Hola a tothom. Ja hem vist com anar creant materials, enllaços, directoris, enllaçar vídeos de YouTube, generar pàgines, però existeix un recurs que engloba tots aquests recursos i que permeten endreçar i organitzar la nostra formació que volem donar al nostre alumnat. Aquest nou recurs es diu Algebra. Anem a veure com es configura i les opcions que té. Com sempre, activarem l'edició per tal de poder fer els canvis necessaris i seleccionarem afegir activitat o recurs. Dintre de la pestanya de recursos existeix l'opció del llibre. El seleccionem i l'afegim. Aquí posarem un exemple de llibre com a nom d'aquest nou recurs i podem afegir-li una descripció. Dintre de l'aparença, fixeu-vos que els capítols o subcapítols tindran nombres, pics o sagnat. Anem a posar nombres perquè és molt visual. També en podem posar títols personalitzats, encara que ja veureu que la seva creació és molt intuitiva. Fem els canvis, els desem, fixeu-vos que ja el tenim aquí i anem a posar-lo a dalt perquè sigui més fàcil d'adreçar-nos a ell. Ja el tenim aquí. Si accedim a aquest recurs, com no hi ha res dintre del seu contingut, posarem aquí, per exemple, tema 1, el que jo vulgui. I aquí començarem a posar els seus continguts. Recordeu que tenim l'editor, és a dir, que podem generar tot allò que necessitem. Una vegada hem fet aquest tema 1, li fem desa i fixeu-vos com es va afegint aquesta branca. Veieu la taula de continguts? Doncs això seria l'exemple de llibre que hem generat i això seria la branca de continguts. Una vegada jo vulgui generar nous continguts, l'únic que he de fer és donar-li al més i el que puc fer és un subcapítol, per exemple, tema 1.1, perquè es vegi amb els seus continguts exactament igual, el que jo necessiti posar i editar a posteriori. I fixeu-vos en la branca com es va generant. Ell sol ho fa, és a dir, no necessitaria posar el tema 1.1, ho he posat perquè ho veieu, sinó que ell directament ja va fent 1.1 i, per exemple, si jo aquí poso tema 2 i dic que no és un subcapítol i afegeixo més continguts, el que jo necessiti, se m'anirà generant. Jo puc moure aquests capítols i subtemes amb aquestes fletxetes. Fixeu-vos que vaig canviant la posició dels temes. I és una forma molt fàcil de començar a generar tot el que és un farcit de continguts. A mesura que avancem en aquest curs de Moodle veureu que començo a utilitzar jo els llibres per tal d'explicar les tasques i altres tipus de recursos que existeixen en el Moodle. Però la veritat és que és un recurs força interessant. Anem a veure com ho veuria un alumne. Canviem de rol, ens posem com a estudiant i aquí tindrem l'exemple de llibre i fixeu-vos que tindria un navegador aquí a la part dreta on podria anar del tema 1 al tema 2, al tema 2 en aquest cas i aquestes fletxetes que em permeten anar avançant o retrocedent. Si hi hagués més continguts, tindria l'escroll. La veritat és que el recurs del llibre és una eina molt interessant per tal de tenir disponible uns continguts i utilitzar la potència que ens ofereix l'editor online de la pròpia plataforma Moodle per generar aquests continguts. Això és tot. Fins la propera.